La pilota valenciana és l'esport autòcton practicat a la nostra terra des de temps immemorials, que en l'actualitat compta amb 3.700 esportistes federats i una important divulgació a les escoles. D'aquesta manera, el conseller d'Educació, Cultura i Esport, Vicent Marsà, i el rector de la Universitat de València, Esteban Morcillo, han signat la creació d'una càtedra de pilota valenciana amb la intenció de que es convertisca en un referent i es reconega el seu valor cultural i acadèmic. Que passe la pilota no només dels trinquets i dels carrers, també a les aules universitàries i als estudis universitaris, perquè pensem que és una manera més de dignificar i treballar pel nostre esport nacional. A l'acte també ha assistit el president de la Federació de Pilota Valenciana, José Daniel San Juan, i s'han establert els continguts i objectius acadèmics que permeten que es desenvolupen les activitats formatives, culturals, d'investigació i d'extensió universitària orientades al coneixement i difusió permanent de la pilota. Tot allò que es puga fer per a difondre, fer formació, contribuir a la investigació i generació de coneixement de un esport que és ens propi com a poble valencià, com és la pilota valenciana, doncs siga molt benvingut. A més, la càtedra concedirà un premi per a treballs de fi de màster i dos beques per a tesis doctorals sobre pilota valenciana.